El 1856, Moritz va elaborar la primera cervesa de Barcelona. T'imagines Barcelona sense cervesa? Sense la del vermut? O sense la del... això ho arreglem amb una cervesa, eh? O sense la de després de la feina? Quines cerveses tens, preguntes tu. Quina vols? Respon el cambrer. Una Pilsner, una IPA, una Stout... Quantes cerveses que han arribat amb la cervesa. La cervesa del Montseny, o la Carmen, o la Rosita, que en veuen fins i tot a Austràlia. I la cervesa Guineu, la cervesa Mosca, la cervesa Espiga, la Vella Caravana, la Napa Beer... És que n'hi ha tantes, i tan bones. Un brindis per totes, i per les que arribaran. Déu-n'hi-do, tot el que ens ha portat la cervesa que va portar la cervesa a Barcelona. Moritz, la primera cervesa de Barcelona, des de 1856.